coseta. Sabeu per què he vingut? Aquest any he decidit venir jo. Volia visitar aquesta escola perquè sé de bona tinta que la festa que feu aquí al Pompeu és meravellosa a nivell europeu. Balls, música, colors, mare meva, quin rebombori! Aparqueu els llibres i els quaderns, ja els agafarem quan vingui bé. I ara tots plegats, amunt les mans i prepareu-vos per gaudir sense parar. Ai, concubins meus, ja sabeu que avui al Pompeu serà l'immers univers, que ens faran veure els estels. Majestat, prou de xapeca, no sentiu la música. Estem a punt de començar. Si triguem massa no hi haurà temps de ballar. Teniu raó, amics meus, que comencin els balls de l'univers del Pompeu. I ara què veuen els meus ulls? Són uns extraterrestres